Bona tarda. A veure, fa molts anys que la robòtica i la intel·ligència artificial... Podeu seure, tranquil·lament? Sí. Doncs ens intenten fer la vida una miqueta més fàcil i amb el temps i els avanços tecnològics que es van aconseguint, doncs hi ha hagut un ampli debat ètic sobre què és el que ens va venint. Aquest debat a vegades és apocalíptic, és poc esperançador, almenys des d'una perspectiva que jo veig a vegades o llegeixo. Preparant aquesta conversa, de fet, m'he adonat que moltes vegades els mitjans de comunicació, els periodistes, posem data a quan la intel·ligència artificial podrà superar la ment humana. Ho he llegit, això, ho he llegit als diaris, però quan intentes preguntar-los a experts, normalment no t'ho volen respondre perquè hi ha moltes variables. De fet, fa poc va haver-hi una espècie de conferència on hi havia experts de robòtica i intel·ligència artificial i hi havia un qüestionari on hi havia aquesta pregunta: en quin moment creieu que la intel·ligència artificial superarà la ment humana? I hi havia una forquilla de entre 20 i 1.000 anys, contestaven. És a dir, encara hi ha moltes preguntes per respondre. En aquests minuts parlarem molt de futur, però també parlarem de present, perquè és la manera de conèixer una miqueta el que ens vindrà. I jo us volia parlar abans de res d'una persona que és Isaac Asimov. Ell potser va destapar una miqueta fa moltes dècades el que ens podria venir a nivell de robòtica, a nivell d'ètica, a nivell d'intel·ligència artificial. Ell i el John Booth Campbell van definir aquell conjunt de lleis. No parlarem d'aquestes lleis, però sí que parlarem, per començar, una miqueta de ciència-ficció. Carme Torres, molt bona tarda. Bona tarda. La Carme Torres és doctora en informàtica i professora d'investigació de l'Institut de Robòtica i Informàtica Industrial, que és un centre mixt de la UPC i el Consell Superior d'Investigacions Científiques. Ella dirigeix un grup d'investigació dedicat a la robòtica assistencial i col·laborativa, que ens ho explicarà avui. També és escriptora. De fet, ha escrit Pedres de toc, ha escrit La mutació sentimental, on per cert a la portada, Carme, hi surt un robot i una ballarina. Estic emocionada de veure la Sol Picó amb la portada del meu llibre. Exacte, una portada d'un llibre que s'ha traduït ara fa poc a l'anglès. També has escrit Miracles perversos i Enxarxat, que és la teva darrera novel·la. La ciència-ficció s'utilitza a les universitats. Creus que és una bona eina per exemple, crear un debat ètic? Jo crec que és molt bon instrument, perquè especialment en els universitaris de carreres tècniques, tipus enginyeria, informàtica, doncs els textos filosòfics de les diferents teories ètiques queden una mica lluny. I llavors, en moltes universitats americanes, de fet, s'explica ètica utilitzant Asimov, que vèiem, Bradbury, Philip K. Dick, i recentment això MIT em va demanar a veure si podia fer uns materials ètics per utilitzar la meva novel·la. Van saber que tenia una novel·la i que soc investigadora de robòtica i ho estan fent. Vull dir, he fet aquests materials i per tant jo ho trobo superadequat perquè permet això crear escenaris possibles i veure els pros i contres de cada escenari, perquè preveure cap on anirà la tecnologia és molt difícil. I les lleis de robòtica de l'Asimov han quedat ja molt enrere o encara... Són molt genèriques. Sí, no? Sí. No, són correctes, però són molt genèriques. Clar, s'han de fer molt més particularitzades a les situacions, als contextos, a les cultures. Cada cultura té uns referents diferents. Josep Maria Ganyet, molt bona tarda. Bona tarda. El Josep Maria és enginyer informàtic amb l'especialitat d'intel·ligència artificial. És professor als Estudis de Comunicació Audiovisual de la Pompeu Fabra, és comunicador i director i cofundador de Mortensen, que és un estudi creatiu especialitzat en la creació d'experiències digitals per a humans. En un article que et vaig llegir fa relativament poc, on parlaves del Mobile World Congress, tu encara no s'havia fet, i tu parlaves una miqueta a veure què ens trobarem. I tu et quedaves amb dues coses, deies el benestar digital i la confiança digital. I el tema del futur, deies, jo al futur llegeixo autors de ciència-ficció o fins i tot artistes. Sí, pel futur, sí, jo confio més sempre en els autors de ciència-ficció i en els artistes que en els tecnòlegs. I els gurús. Sí, que els gurús, perquè al final els tecnòlegs i els experts, aquí m'han posat expert, per cert, vull dir, no, inquiet, hem de definir inquiet, no expert, però els experts està comprovat i demostrat que s'equivoquen. M'agrada molt una frase de Niels Bohr, havia sortit abans al Parlament danès, però se li atribueix a Niels Bohr, que deia que les prediccions són molt difícils, especialment si són sobre el futur. I és així, vull dir, podem parlar de futur i està molt bé i segur que ens equivocarem.
I la ciència-ficció és tan important perquè moltes vegades ens pinta futurs que no volem. Estem veient aquests dies, aquests darrers anys, en Black Mirror, no? Però vull dir, a mi m'interessa molt la ciència-ficció o els autors de ciència-ficció per veure allò que ens podem trobar, no? És el que deia la Carme, és una exploració i llavors això et serveix per començar uns debats d'ètica molt interessants. De fet, ara deies, perdona, vas dir alguna cosa? No, digues. Black Mirror, ara s'ha presentat o s'ha anunciat la nova temporada per principis de juny, nous episodis on, almenys en el tràiler, veiem que hi ha robòtica, veiem que hi ha gent totalment enxarxada, connectadíssima, i també realitat virtual. Sou fans d'aquesta sèrie o no? Superfans. Bueno, Sí? jo. Ultrafans. Ultrafans. Sí, des d'abans que sortís ja. Mira, crec que això m'està caient. Però És una obra mestra, per mi és una obra mestra, jo la recomano. Cada capítol és independent i explora una tecnologia i la porta a les últimes conseqüències, en general dolentes. Jo el que trobo molt interessant de Black Mirror són dues coses. Primer, el mal de panxa que et produeix, sí, perquè dius, ostres, això som nosaltres, ens està passant a nosaltres, i és més, no ens està passant, ho estem fent nosaltres, i com més mal de panxa vol dir que més actor ets d'aquell episodi. I l'altre, que és que va començar sent una sèrie de ciència-ficció i del futur immediat a 5-10 anys vista, n'han passat 12, em sembla, de la primera emissió, i ja és un documental, ja no és ciència-ficció, és una sèrie documental. Quan veus i alguns episodis dius, ostres, és que ja hi ha aquells robots que tots han vist i tots ens hem acollonit i sempre va seguit del tuit de El món s'acaba, dels de Boston Dynamics, aquells robots de Boston Dynamics, Que abans n'han sortit alguns. que han sortit, que fan molta por. Doncs a mi em fan més por els vídeos de Boston Dynamics que l'episodi de Black Mirror dels gossos robòtics aquells. però ara ho has dit, fan por. Moltes vegades la sensació de molta gent, estic pensant en la meva mare, que recordo que em va veure, que li vas recomanar, li va fer por. Sí. Però això ens pot anar en contra o no, per debatre? És allò que dèiem abans, ens ha de fer entrar en el debat. Jo crec que és molt important, i sèries últimes que estem veient, o programes que estem veient a la tele, avui, per cert, se n'estrena un, Generació... Revolució 4.0. Revolució 4.0. Crec que posen el debat al centre. Al final, és el que deia, del futur no trobarem la resposta, perquè a més depèn del nostre comportament i no es pot predir, és impredible, les ciències socials no són exactes. No trobarem la resposta del futur, però sí que ens podem fer les preguntes adequades i tindre un esperit sempre molt crític davant de la tecnologia, però davant la vida, davant de tot. Hem de ser sempre molt, molt crítics. I llavors, per això és apassionant. I jo, esclar, quan tu et trobes que agafes un Cabify o un Uber i quan acaba la carrera estàs posant-li estrelletes a aquell senyor que t'està mirant amb cara amable i dient posi'm 5, posi'm en 5, sisplau, posi'm en 5. T'estàs veient el primer episodi de la tercera temporada de Black Mirror. És allò. I jo dic, hòstia, ja estic avaluant a vostè i vostè cobrarà més o pujarà de rànquing d'acord amb el que jo li digui, o de manera agregada, no? Per tant, vull dir, aquesta és la força d'aquestes sèries o de la ciència-ficció, que és posar-te tu dins. Carme, parlem de present, parlem de la teva tasca i un dels teus projectes més importants, que es diu Clotilde, que és l'acrònim de Cloth Manipulation Learning from Demonstration. Exacte, m'agrada molt El nom, sí. Mira, estem veient l'equip, no sé si fa molt de temps aquesta fotografia. Fa una mica, ara són molts més. Sí? Tu dius... Som 40 persones. I estàs molt orgullosa del teu equip. Superorgullosa del meu grup, sí. No puc deixar de dir-ho. Exacte. En quines aplicacions treballeu aquí? A veure, el Clotilde en particular tractem de desenvolupar una teoria general de manipulació de peces de roba, perquè manipular objectes rígids amb els 3 graus de llibertat de posició i 3 d'orientació, doncs més o menys ja ho tens fixat. En canvi, la roba, clar, pot adoptar infinites configuracions. I és per això que només s'han desenvolupat aplicacions industrials en àmbits molt específics, que si cosir, que si tal. Si poguéssim manipular-la de manera versàtil, nosaltres plantegem 3 aplicacions. Ajudar a vestir a persones que tenen mobilitat reduïda, la devolució de productes per internet, és a dir, un compra 4 vestits i hi ha 3 que no li agraden o no li van bé i els torna ficats de qualsevol manera en una caixa. Això es fa manualment, vull dir, els treuen, miren que no tinguin defectes i els tornen a doblar o a penjar i tornen a posar-ho a la cadena de distribució.
Clar, tot això ho fan persones. És una tasca supermecànica, si això es pogués automatitzar i doblegar automàticament. I la tercera és la logística hospitalària, per exemple, fer llits. I en aquest sentit hem muntat un laboratori, del que també estem molt orgullosos, que consisteix en 2 habitacions, li diem un laboratori de vida assistida, perquè és pensat això per persones que tenen certs problemes de mobilitat o inclús algun deteriorament cognitiu i que els permeti ser autònoms més temps. Llavors tenim aquestes 2 habitacions, tenim 4 robots que fan tasques tant d'ajudar a vestir com de donar de menjar, per exemple, o d'anar a buscar objectes, de dir les ulleres que me les he deixat, no sé ben bé on, mira el calaix, que ho pugui fer. I això permetrà, jo crec, ajudar que més temps persones puguin viure autònomament. De fet, quan preparàvem aquesta xerrada em vas passar un vídeo que em va agradar molt, és el teu laboratori, i on es veu una persona, no sé si m'equivocaré al dir-ho, que està ajudant a un robot... És aquesta, no? Sí, o sigui, esteu ensenyant al robot com ha de plegar la roba, però ho feu des de la perspectiva de l'humà. Perquè en aquests entorns assistencials no hi ha programadors, és a dir, en les cadenes de producció hi ha un expert que programa el que ha de fer el robot. Aquí ha de ser fàcil de programar-los a casa o això per un cuidador o el que sigui. Llavors, el que fa és aquí li ha ensenyat, guiant-lo, és a dir, qualsevol persona ho pot fer, però clar, com li queda, no li queda del tot bé, perquè, clar, moure els braços li costa, no? I llavors hi ha una càmera dalt que capta tant profunditat com color i el robot va variant una mica els moviments i va optimitzant per reforçament. Això se'n diu aprenentatge per reforçament. I la funció de cos que avalua és que quedi el més rectangular possible i sense arrugues. Llavors, com més s'acosta això, diu, vaig bé, i continua per allà. I això poden ser centenars de vegades, potser? Clar, el robot no dorm, per exemple, pot estar practicant tota la nit, si cal, no hi ha problema. Això, Josep Maria, el fet que l'home estigui ensenyant a la màquina, em recorda que moltes vegades darrere la màquina hi ha un home que la programa, que l'ensenya, etc., que moltes vegades ens oblidem d'això. Sí, jo diria més una persona que un home, perquè en aquest entorn tenim un dèficit. Molt bé. Estic patint, eh? Sí, perquè tens el micròfon a la part de l'esquena. Espera, que t'ajudo. Sí. No, i diria... No sé ben bé com va. Perquè tenim... Sí, jo crec que ara estem bé. Sí? Si em sent? Sí, va. Sí, perfecte. Sí, sempre hi ha persones al darrere i al davant, i la tecnologia al final el que ens ha de fer, o que ha fet tota la vida al llarg de la història, és facilitar-nos la vida. I això té moltes implicacions. Això de cara a futur, dius, ostres, tenim una màquina que ajuda a les persones i que de manera transparent es anirà integrant en la vida, en el dia a dia de persones. He vist alguna experiència a Itàlia i a Irlanda amb cuidadors, amb robots d'assistència a la gent gran, gent perquè no se senti sola, els ensenyen les fotografies de quan es van casar, gent amb Alzheimer que els canta cançons de quan eren més joves i aconsegueixen recordar, i tenen una certa interacció. I és fantàstic, i el retorn és brutal. Però després hi havia un problema amb els cuidants humans. Què passa? On queden els cuidants humans? Quan un dels punts, era un projecte de la Unió Europea, un dels punts a avaluar importants era el rebuig o com acceptarien aquests robots o aquestes tecnologies que són espectaculars pels pacients, però com acceptarien els humans que en aquell punt se senten desplaçats. Aquestes tecnologies són molt complexes perquè són d'adaptació a l'entorn, hi ha molts temes d'ocultació, és com collir taronges o collir peres. És fàcilment robotitzable, però és molt complexa i per tant és molt difícil que una màquina sigui realment eficient a fer aquestes tasques. I llavors aquí tenim un tema, que això ho han produït totes les tecnologies, totes les revolucions, de desplaçament de la feina. I aquí hi ha un tema d'ètica que hem de veure i d'impactes, o el que els economistes diuen externalitats negatives, que són del tot imprevisibles. Parlem del cotxe autònom, el 96% dels accidents són per causes humanes. Quan tu poses un cotxe autònom a córrer, treus els humans de l'equació, per tant, és un deure moral que hi hagi cotxes autònoms perquè salvarem moltíssimes vides. Però què passa amb tot el sector de les assegurances, què passa amb els traumatòlegs, què passa amb la gent que... Hi ha tot un sector que quedarà
que tindrà una disrupció brutal i segurament molts que no podem preveure. Que no coneixem. Que no coneixem, no ho sabem, no ho sabem. Per tant, això aquí hi ha un tema d'ètica i d'intentar preveure els efectes que això pot tindre, i són efectes normalment a monada, que es van propagant i es van amplificant, que és complex. O sigui, pensem en internet, o pensem en internet mòbil, o pensem en els mòbils mateix, hi ha conseqüències o hi ha efectes que no podíem haver previst només fa 20 anys, o només fa 10 anys. Us vull posar un vídeo ara del Barack Obama. És de fa uns anys, ell era president, i va anar a Tòquio, a una conferència on hi havia gent important i estaven en una sala de conferències on a l'inici, al passadís, hi havia una sèrie d'empreses de robòtica ensenyant els seus productes. Tenien l'esperança que quan passessin per allà, per exemple, el Barack Obama, parés o preguntés alguna cosa. El que veureu ara és el moment que apareix Obama. Primer mira un robot en forma humanoide, en forma de dona, i després en veu un altre que és en forma d'una espècie de joguina. Mireu la reacció, després us explico què és el que va dir el creador d'aquell robot. Ell està mirant aquest personatge que li està dient cosetes i hi ha un moment que gira la cara i veu un bebè foca, que és un robot. Ara se n'adona que allò, què és allò? Li pregunta una miqueta què és, què significa, i aquest senyor, que és el creador d'aquest bebè foca, que es diu Nuka, va venir a Madrid a una conferència i ell va explicar aquest moment i va dir, em va agradar molt perquè el primer que va fer el Barack Obama és acariciar. Jo he creat aquest robot perquè la gent l'acariciï, perquè precisament està pensat perquè està estudiat que d'aquí 10 anys tindran un greu problema al Japó assistencial i li va fer molta il·lusió. També va comentar que estava el Putin i va passar emprenyadíssim, no va mirar robots ni va mirar res. Saps que ho va comentar, em va fer molta gràcia a la conferència. Aquí entrem a la zona més íntima, com aquest robot pot ajudar d'una forma més íntima a l'home. Això ja és diferent, no? O no? Jo he de dir que no m'agrada gaire, diguem-ne. A mi m'agrada molt veure els robots com electrodomèstics sofisticats que ens alliberen temps de qualitat, també en els cuidadors, per exemple, perquè puguin dedicar. I en aquest sentit, nosaltres vam anar, per exemple, a demostrar aquest braç que donava de menjar en una residència i pensàvem això que diria els cuidadors que no els agradaria, i va ser tot el contrari, perquè van dir, no, si és que les hores de menjar són com màquines, i les persones obren la boca i anem... Si poguéssim que cadascú tingués un braç que li donés de menjar i nosaltres poguéssim tenir temps de qualitat, parlar, tenir un dinar normal, doncs seria molt millor. I fins i tot pels pacients, el fet de ser alimentat per una petita màquina és com fer anar la forquilla i la cullera. És una cosa que controlen ells i per tant és part d'ells i no és tenir el fill allà enfortegant-li el menjar o el cuidador. Per tant, jo crec molt en robots que ajudin en tasques repetitives que no afegeixen res, però no com substituts emocionals, que jo crec que tot el que és emocional, d'empatia, ho han de proporcionar les persones i hem de procurar que no... Aquí discrepo. Molt bé, això està molt bé. No. Jo dic la meva visió. No, sí, està molt bé, però no evitarem el fet que algú pugui tindre una relació emocional amb una màquina. Per descomptat. Sobretot si és humanoide i sobretot perquè hi ha molta gent que té relació emocional amb el seu cotxe o amb la seva guitarra, saps? Vull dir, amb el seu instrument, o amb el seu ordinador, és igual, amb el mòbil. És gent que té una relació que va més enllà de lo racional. Llavors, i de fet, quan veiem la foca aquesta, el que li va passar a l'Obama, si heu vist mai un robot humanoide que sigui bonic, que els posen aquestes caretes tan estudiades, distància entre els ulls, el somriure, tot i que sigui una peça de plàstic, de seguit ens provoca una connexió emocional. De fet, el que busca aquesta foca és això, i de fet, si no vaig errat, és un robot terapèutic per la gent gran, per la gent que se sent sola, per educació especial. Per tant,
fa molt bé la funció. Si mai heu jugat amb un gosset, amb un Aibo de Sony, el primer que fas és, ai, que bonic, i li toques l'esquena i quan se't posa així, dius, oh, i al cap de 5 minuts t'has oblidat que allò és una sèrie de sensors i de servos i li estàs atribuint molta més intel·ligència o comportament intel·ligent del que realment té. I això ho fem nosaltres. Llavors, i l'analogia aquesta de robots amb electrodomèstics és una mica l'analogia dels esclaus de l'antiga Roma, que no eren tractats com a bèsties, sinó eren considerats com a electrodomèstics. Si un no funciona, n'hi posa un altre. Si un no fa bé la seva feina, fora, el llanço i n'hi posa un altre. Llavors, cap relació emocional. I crec que això no passa. O sigui, passem amb màquines que no tenen res ni d'humanoide, ni tenen capacitat d'aprenentatge, i això jo crec que l'analogia serveix fins a les màquines que fan una funció, però quan ja hi ha màquines que són capaces d'aprendre i són capaces de tindre comportaments inesperats que nosaltres o no els hem ensenyat o no ens esperàvem que reaccionessin d'aquesta manera i els atribuïm emocions, això és inevitable. Els atribuïm emocions. Sí. Però no les tenen. Però és que és igual. I el que anava a dir és, una cosa és una persona adulta amb les seves capacitats cognitives bé, que digui, mira, jo vull tenir relació amb una màquina, i de fet se n'estan desenvolupant companys sentimentals, no? Perquè com que les relacions humanes a vegades són molt complicades, doncs jo sí, doncs endavant, no? Perquè la persona és conscient. Ara, quan porten engany, per exemple, penso en nens, no? Que encara no distingeixen el que és un ésser viu del que és una màquina. I tant. Doncs jo crec, sincerament, que poden ser perjudicials i no hi estic d'acord. No cal anar amb robots humanoides. Per exemple, els assistents de veu que teniu molts a casa, jo crec que per l'educació d'infants són molt perjudicials. És a dir, que tu tinguis un aparell a casa que et doni tot el que vols sense demanar-li, sisplau, ni donar-li les gràcies. És veritat. No, hi ha experiències a partir de mainada de 3 anys que el resultat és molt contraproduent, perquè comences preguntant, és a dir, quin temps fa fora per veure què em poso, i acabant demanant-li directament què em poso. I aquells aparells no són aparells educatius, són aparells per vendre. I al final els que em poso em porta-m'ho d'Amazon. I el fet aquest de que tu la puguis insultar, la puguis menystenir, i dic la, fixeu-vos, ja dic en femení, perquè la Siri, l'Alexia... la Cortana, l'Alexa, normalment tenen veus de dona per defecte, si vols els pots canviar, però normalment tenen veus de dona. Aquesta submissió, proveu d'insultar la Siri o proveu de dir-li una broma sexual a la Siri. Us diu, ai, m'estàs fent posar vermell, ai, vermella, ai, això no ho toquem. Sempre una educació. No, escolta, no et dic res més, para, prou. Et respondré malament. O sigui, aquest punt de submissió, aquest punt de gratificació instantània, que després, amb el tracte d'aquesta criatura, quan sigui més gran, amb humans no es donarà, jo crec que és una gran responsabilitat, i aquí entra l'ètica, i ja no parlem d'humanoides, estem parlant d'un assistent de veu. Sí, de fet, a Clotilde també vam veure que treballeu comentaves, per posar les sabates, persones que tenen... mobilitat reduïda. Exacte. Però recordo que, em sembla que podem veure al vídeo, hi ha una cara, és a dir, hi ha una pantalla per intentar que l'usuari tingui una mica de... Perquè aquest és un punt important, també. Un punt important és que la persona no se senti tractada com un objecte, no? Que com en una cadena de producció, ara li poso la sabata, i enfortego, i ni sàpiga el que va fer. Llavors, constantment el va informant, ara agafaré la sabata que tens a la mà, te'l posaré a poc, va bé, i si veu que la persona retira el peu, doncs a dir, veig que t'estic fent por o que vols que vagi més a poc. I la persona li pot... Llavors, una part molt important és aquesta comunicació persona-màquina. Té veu. Sí, clar, perquè va explicar el vídeo. O sigui que sí, aquesta part és important. Molt important. Aquest exemple assistencial em recorda, Josep Maria, em sembla que t'ho has sentit escoltar a la ràdio, que dius que tot això que està venint, que ja està aquí, com deia l'Anna, és un gran moment també per nosaltres per redefinir-nos com a humans i per encarar tot això de la millor manera. Sí. A mi m'agrada molt una definició del que és intel·ligència artificial, perquè se'n fa molta broma, el nom crec que és Jerry Tesler, que el que diu és que intel·ligència artificial o intel·ligència és tot allò que els ordinadors no saben fer. I això té un corol·lari, que és dir, si cada vegada que els ordinadors
fan una cosa, aquella cosa la considerem no intel·ligent. Per exemple, jugar a escacs era el súmum de la intel·ligència fa uns anys, però des que el 97 a Kasparov va perdre contra el Deep Blue, jugar a escacs ja no és tan intel·ligent, és una cosa metòdica, mecànica, que amb força bruta i una mica de sistema expert ja ho tenim. I ens anem adonant que, clar, això que portem a la butxaca, aquest superordinador que portem a la butxaca, el Pep Martorell del Barcelona Supercomputing Center diu sempre que cada 25 anys ens posem un Mare Nostrum a la butxaca, amb cicles de 25 anys, i és així, i és així. Llavors, el que passa és que, esclar, portem aquí una potència de càlcul amb intel·ligència artificial, amb sistemes experts, amb tot el que vulguis, aprenentatge, màquina, tot el que vulguis, i no ens n'adonem de la força que té això. I llavors ens obliga a redefinir-nos com a humans, perquè si tot allò que és intel·ligent ho fan les màquines, i quan ho fan les màquines ja no és intel·ligent, potser allò que fem no era tan intel·ligent. Llavors aquí jo entro en bucle, perquè el dia que les màquines facin tot el que fem nosaltres, hosti, direm, és que eren molt rucs, eren molt rucs. Però aquest és un tema molt, molt interessant. O sigui, aquesta definició d'en Tesler de dir que intel·ligència artificial és tot allò, o intel·ligència és tot allò que les màquines encara no saben fer, i si ho fa un ordinador és que no és intel·ligència artificial. És una definició molt, molt interessant. Entre altres perquè la definició d'intel·ligència artificial no està clara. De fet, Carme, els robots i la intel·ligència artificial sembla que estan arribant i arriben abans que les normatives. La tecnologia sempre va avançada i les normatives van al darrere, però hi ha moltes iniciatives actualment. Vull dir, ja fa un parell d'anys el Parlament Europeu va treure unes normes bàsiques molt senzilles i que ara s'estan concretant, i molts altres. Vull dir, a la intel·ligència artificial hi ha un comitè, el High Level Committee, no sé, que també ha tret una normativa d'intel·ligència artificial. La idea és com arribar a un conjunt bàsic de principis que després, depenent de la situació i depenent de les cultures, perquè cada cultura té uns valors molt diferents, doncs es concretin. Creieu que hi ha coses que la intel·ligència artificial no podrà fer? Jo crec que hi ha uns valors que de moment no pot fer. Clar, jo el que farà d'aquí 100 anys, la veritat, no sé. És difícil. Però tot el que és creativitat, és a dir, imaginar coses noves, sortir-se d'un univers més o menys normativitzat i tot el que és l'empatia, és a dir, la relació, jo crec que de moment, i és el que diuen tots els experts, no se sap com es pot fer artificialment. Podria matisar-ho. No, podem discutir, a mi m'agrada molt. Sí, però a mi em fan gràcia les prediccions aquestes que sempre són, si us hi fixeu, sempre són a 20 anys vista. I quan passen 10 anys tornen a ser 20 anys vista. Per què? Perquè diguis, ostres, 20 anys vista, això encara em tocarà a mi, però són prou lluny com perquè el que les ha fet ja no se'n recorda ningú. Ja les han canviat. Sí, les del Fòrum Econòmic Mundial. Sí, però tots experts... On està aquell que ho va dir? Tot passa, fa uns anys passava tot pel 2020. El 2020 és l'any que ve. Horitzó 2020, no, que és l'any que ve. Ara tot passa el 2040. Llavors, això, com que no ho podem saber, el que sí que podem saber és que podem desenvolupar, o sigui, si pensem que el nostre cervell es regeix per les lleis de la física i de la química, o sigui, amb àtoms podem fer una màquina que tingui consciència, que tingui sensibilitat, que tingui relacions, que sigui capaç de tindre emocions, de consciència de si mateix. Això es pot fer físicament perquè el nostre cervell... Passa que hem tardat milions d'anys a fer això. Sabem que la tecnologia ens accelera els processos i que potser ho podem fer de manera, diguéssim, no per selecció natural, que és una selecció aleatòria, sinó que podríem fer una selecció dirigida i digital, per tant, tot pot anar molt més ràpid, i aquí podem entrar ja en temes futurisme, Ray Kurzweil i tots aquests que no són sants de la meva devoció, però que almenys tenim una demostració empírica que un objecte físic fet d'àtoms pot desenvolupar consciència i emocions. Per tant, jo no tancaria la possibilitat que en algun futur més o menys proper o llunyà, no ho sé, això sí que no t'ho sé dir, puguin tindre màquines que tinguin consciència de si mateixa, evidentment capaces d'aprendre i capaces de desenvolupar emocions, si això els hi cal. Les emocions són un mecanisme de supervivència que ens ha anat molt bé per nosaltres, però potser amb una consciència digital és una molèstia i no cal. La setmana passada em vas passar un vídeo que es va fer viral la setmana passada, d'una fotografia d'una persona coneguda, que per exemple ja és morta, en fan una animació.
No sé si l'heu vist, aquest vídeo, que el que denota és, el primer que et ve al cap és, ostres, al final fan parlar una persona que fins i tot que existeix i li fan dir coses que no ha dit. Què us suscita aquests vídeos, això? Dues coses. Primer, em va fascinar que a partir d'una sola foto puguin fer parlar personatges històrics, fins i tot pintures. Sí, de forma natural. De forma natural, amb una sola foto. Si ja tenen més fotogrames, hi havia diferents proves amb 6, 8, 10, 16 fotogrames, llavors encara era més fidel a la persona, no? Però això jo ho trobo al·lucinant. Primer, volia fer una nota al marge, em va sorprendre molt que això fos dels laboratoris d'intel·ligència artificial de Samsung. Jo pensava que Samsung tot ho copiaven, i no. Però no, ho celebro. Això també és copiat, Bueno, no, segur. Però bueno, escolta, ho celebro i que ho difonguin, tot això. A mi això, i tornant al debat ètic, que és el que més m'interessa, tot i ser vindre de la tecnologia, a mi, clar, això el que fa, i si entrem al tema dels deepfakes, és que ens qüestionem la realitat. En el moment que la fotografia passa a ser el notari de l'actualitat i la pintura es pot desprendre d'aquesta llosa i comencen totes les grans avantguardes en pintura, la fotografia i el vídeo li podria passar el mateix. O sigui, hi ha un moment, d'aquí no res, la fotografia i el vídeo perdrà el seu valor notarial. Però és que l'àudio també. És que qualsevol mitjà, perquè és digital, pot ser alterat a posteriori. De fet, perdona, si aneu a la pàgina del Josep Maria Ganyet hi ha una part que és la bio. Jo l'altre dia vaig clicar, vaig mirar, en anglès, vaig pensar, uau, tot molt bé. I al final de tot posava text generat per no sé qui. Llavors vas a la pàgina i tu poses uns ítems i et fa el currículum. Sí, tinc una bio d'artista digital, d'avantguarda, que està molt bé. Està superbé. No, està superbé. Superbé. I ostres, mireu, dius, aquest paio és bo, a nivell conceptual, a nivell filosòfic, però va ser al final preocupat per temes socials i tot això. Bueno, tens un bot que et vas allà, marques 4 coses que t'interessen i te la genera, i si fas reload te'n genera una altra. Exacte. I aquesta és la que faig servir de bio. Perquè va variant, va canviant. Aquesta és la meva biografia, la faig servir i la distribueixo. Tinc un amic que és periodista que el que diu és que tot això, totes aquestes fotografies, aquests textos que no saps qui els ha escrit, farà que l'autenticitat, l'escriptor, el periodista, el pintor, hi haurà un moment que farem el clic i buscarem l'autenticitat. Ell està molt emocionat amb això perquè està venint el temps de l'autenticitat i està venint el temps que ens buscaran el real. Defineix l'autenticitat. Bé, l'home, la sang, venes, escriptura, no sé, Sí, però el que fa l'algoritme que és capaç d'aprendre dels retrats de Rembrandt i crear-ne un de nou, com el projecte d'aquest DNG Directe a la Universitat de Delft, aquell quadre, tu el veus i aquell quadre t'emociona. Dius, ostres, això ho ha fet un gran mestre, està pintat amb la mateixa pintura, amb les 17 capes de pintura de Rembrandt. I música de Bach també, i això és creativitat, no, Carme? Sí, sí. No sé. No sé, va, d'acord. No, la pregunta és si això és art, i sí que és art, perquè art al final només depèn de tu, de la teva reacció davant d'una cosa. Llavors, si tu allò t'emociona, allò et fa sentir alguna cosa, davant d'un Rothko, algú diu, hosti, és una paret pintada de vermell, i l'altre no, és un Rothko, tinc una experiència quasi religiosa. Doncs amb una obra de Bach, em sembla que són cantates de Bach o sonates de Bach, on fan un concert en un auditori com aquest i toquen peces de Bach i toquen aquestes peces generades pel Bach aquest de Sony, i la gent no les distingeix, la gent s'emociona igual. Per tant, com que l'art el decideix l'espectador i no el creador, és art. També van fer la simfonia inacabada, també, la van acabar. A mi tot això el que em suscita és aquestes webs que ofereixen immortalitat digital. No sé si heu vist. Immortalitat digital. Sí. Que et fan un avatar a partir de tot el que tu has contribuït a la xarxa, és a dir, fotos, el que estàs dient, no? Agafen un perfil teu i t'ofereixen de contestar per tu, inclús quan deixis de viure, no? I potser els familiars volen, això és un capítol de Black Mirror, per cert. Sí, i tant. Ofereixen als familiars que puguin seguir conversant amb una persona que ja no hi és. I a mi això, bueno... Sí, no. També s'ha de regular, A mi em diverteix molt un servei que li poses al teu usuari de Twitter i et fa el proper tuit ja. Sí, per això dic. I llavors jo vaig anar provant, ho vaig provar al Basté i sortia àrbitro a l'hora.
Em fa molta gràcia, però vull dir, ostres, i treu tuits que dius, és coherent, aquesta persona hauria pogut dir això. Clar. És que amb tot el que hem arribat a contribuir a la xarxa, jo crec que es pot fer un avatar bastant Bueno, aquí hi ha l'altre debat bastant precís, de les dades massives, Big Data... Sí, clar. Per cert, en tema d'intel·ligència artificial i robòtica, hi ha estudis que faran desaparèixer llocs de treball, però també en crearan, no? Per descomptat, i és que ja estan sortint molts nous... Aquí m'ha entrat en... Sí. No, ho dic perquè es diu poc, això, de vegades. Bueno, sí, però es diu poc, però aquí també hem de ser molt crítics i aplicar-nos la medicina a nosaltres mateixos. O sigui, no perquè una cosa hagi passat sempre, tornarà a passar. Si tu li preguntes a un gall d'indi què et passarà demà, et dirà, bueno, em donarà una mica de gra i miraré per aquí el corral. I això sempre serà veritat fins que un dia deixarà de ser veritat. I llavors, amb totes les revolucions, el que hem vist, amb tots els grans canvis, el que hem vist és que l'economia ha pujat, el benestar ha pujat i tot ha anat millor per tothom. O sigui, han baixat els preus, s'ha produït més perquè les tecnologies ho han permès. Però ara la tendència no és aquesta exactament. Aquí el que hem de... Perquè què estem veient des de fa uns anys? Diria que l'última dècada del segle passat és que la producció ha augmentat, les persones són més productives, les empreses són més productives, però els salaris no. Els salaris s'han desacoplat de la producció. Abans, si tu produïes més, guanyaves més. Ara no passa això. Llavors, hi ha tota una sèrie de gent que està molt emprenyada per això. I llavors passa el que passa. Quan ens diuen en qui votaràs, llavors passa el que passa i molts fenòmens s'entenen a partir d'aquí. Quan tu mires el valor i el que eren capaços de generar les tres grans de la indústria de l'automoció a Detroit als anys 80, és el mateix, actualitzat, que les tres grans de Silicon Valley, però les de Silicon Valley amb el 10% de personal. Per tant, són molt més productives, fem molt més amb molta menys gent. Llavors, aquí i és cert que estan creant moltes feines de molt més valor, però es produeix un fenomen curiós, que els que treballem en informació, o molts dels que sou aquí, que treballem en informació, les tecnologies de la informació, la intel·ligència artificial, la robòtica, els algoritmes, amplien la nostra capacitat de decisió. Estem més ben informats, prenem millors decisions, per tant, guanyem més diners, som més imprescindibles. Però hi ha tota una sèrie de gent que fa feines que són més repetitives, i amb això no vull dir que siguin manuals ni poc qualificades, puc parlar d'advocats, de radiòlegs, gent que busca jurisprudència amb casos, que tot això els substitueix un algoritme o un conjunt d'algoritmes, agències de viatges, si vols. I llavors hi ha tota una sèrie de gent que el que fa són feines molt manuals, com plegar tovalloles en un hotel, que és molt complicat que ho facin bé els robots, els manyars, gent que cull fruita, perruquers, gent que fa una feina que és repetitiva però que sempre és una mica diferent. El que t'instal·la l'antena a casa teva o el manyar que ve a casa teva sempre fa el mateix, però sempre és diferent perquè sempre hi ha un problema o altre que ha de resoldre. I això és molt difícil de sistematitzar i automatitzar. Llavors aquesta gent té la feina assegurada. Però què passa? Que hi ha moltíssima gent que estava fent feines cognitives o feines manuals molt repetitives que ha perdut aquesta feina i entra a competir amb aquesta gent. Llavors tens una espècie, s'ha distribuït la distribució del treball, és com un rellotge de sorra. Hi ha una gent a dalt que guanya molts diners, que té molta capacitat de decisió, cada vegada són més necessaris, i hi ha molta gent que va caient a baix, que està competint i per això baixen els salaris. Podeu tindre exemples amb els globus i altres, i la precarització. Llavors, aquí aquests impactes a llarg termini són complicats. Llavors, el gap aquest, el temps que passi entre que puguem requalificar aquesta gent en termes de qualificació d'educació i tinguin una sortida amb feines més especialitzades és crític, jo crec. I aquí hem d'estar molt al cas. La formació en tecnologies digitals és molt important. Molt. Perquè, I aquí clar, entra l'ètica. es creen moltes feines també de hackers blancs, ara li diuen, no? White hackers, de trobar com els hackers poden atacar el software de diferents empreses per anticipar-se. Community managers, hi ha un munt de feines noves que estan sorgint i això fa entendre a la gent que és important formar digitalment. Sí, però també hauríem de vigilar molt perquè quan tu mires la contribució al PIB d'aquestes feines noves, la primera feina nova que fa 10 anys no hi era, la trobes al lloc número 20, de mitjana. Llavors, algú deia que la tecnologia i les disrupcions tecnològiques i els ordinadors es veuen a tot arreu, menys a l'economia. Els veiem a tot arreu, però quan mires el PIB estem fent les coses com fèiem abans, que això segurament també és un problema. Però vull dir que de vegades, i a més nosaltres que vivim de la informació i en la informació, tendim a magnificar-ho. I llavors, estudiant-ho bé,
les contribucions de les noves professions, no dic de la tecnologia ni de la transformació digital, sinó de les noves professions que fa 20 anys enrere, la primera nova professió la trobes al lloc 20. Darrera pregunta. El 2052 sabeu què passarà? Una cosa segura és el 50 aniversari, 50 edició de Activity. Home, serem tots. Llavors, què passarà d'aquí 50 anys? Posaran aquest moment que estic ara, posaran un vídeo hologràfic, no sé com serà, però posaran, i sortirà la meva pregunta, i llavors ells diran, no, hi havia uns experts que li van preguntar què passarà d'aquí 50 anys. No estaran els nostres avatars aquí. Potser sí, jo què sé. No van encertar ni una. El tema, en 10 segons, cadascú, com serà la relació de la robòtica i intel·ligència artificial amb la humanitat, en la societat, d'aquí 50 anys. I jo m'aparto perquè surti aquest holograma superbé. 10 segons, 10 segons. Jo espero que hi hagi una col·laboració, una fusió, que siguem una mica cíborgs, en el sentit que haguem intercorporat molta tecnologia en nosaltres mateixos, però que les persones seguim sent, diguéssim, la part fonamental de la societat. Sí, jo, aquestes teories transhumanistes també em queden molt amples, que serem cíborgs segur, perquè aquí n'hi ha 3 a l'escenari. Portem ulleres i portem un micro que ens amplifica la veu. Per tant, i en som. De fet, ningú es podrà resistir a que la tecnologia li faci la vida més fàcil, encara que li desnaturalitzi una mica. No mengem pomes com les d'abans, però ningú vol anar a l'arbre i collir la poma. Tothom vol que li portin a casa, i ven envasadeta, i si pot ser Amazon Prime i te la porta i ja la tens a casa. Llavors, per tant, jo crec que no ens resistirem. Ningú ens va preguntar si ens agradava o no els cotxes, o voleu canviar cotxes per cavalls, o mòbils i portar ordinador i estar sempre connectats. Ningú ens ho va preguntar. Per tant, ho assumirem de la manera més natural, transparent. És imparable, això, com dèiem. És imparable. La qüestió és, la pregunta no és què passarà, sinó del que tinguem, què en farem i com repartirem els beneficis que això generi. Si podem guiar una mica, no? Sí. Josep Maria i Carme, moltíssimes gràcies. Un aplaudiment.